Catalans, catalanes, dron que gairebé mutiles Enrique Iglesias. Escolteu, quina setmana més bugudeta, eh? Des de la final de la Copa, que... Què coi és això? Majestat! Majestat! Felip! Això que està fent és molt infantil. A que jode. No siguis ridícul. Què pensa fer? Xiular-me durant tot el programa? Pues sí. No tengo otra cosa que hacer. No s'enfadi. La gent no el xiulava, vostè. Xiulava el nou pentinat de l'Albes. ¿Te crees que soy tonto o qué? M'acolliré el meu dret a no declarar. Per on anava? Ah, sí, deia que... Perdó. Deia que la... La final... Estás atacando la libertad de expresión, ¿eh? ¡Fascista! ¡Ya verás, ya! ¡Ey, ey, on va! Me voy a hacer una roda de reconeixement. Se te van a pasar las ganas de reír.